Sabries dir quantes carpes hi ha a l'estany de Banyoles? Al cap hi tenim molts cabells i si volguéssim comptar-los un per un, potser ens caurien tots de tant esforçar-nos. Fer recomptes quan parlem d'unitats molt grans pot ser molt complicat. Per això els matemàtics han empescat maneres de fer recomptes sense haver de comptar un per un. Agafem el cap i imaginem una quadrícula a sobre i comptem el nombre de cabells que hi ha dins d'un dels quadrats de la graella. Després multipliquem el nombre de cabells pel nombre d'espais de la graella i així tindrem una aproximació de quants cabells tenim al cap. Aquest recompte està fet a partir de la proporcionalitat. Si en una part tenim aquests cabells, si ho multipliquem per totes les parts, tindrem el total de cabells. Aquest càlcul es pot aplicar en molts àmbits, com per exemple amb les pedres d'un parc. En aquest parc hi fem 30 cel·les iguals. Si en una cel·la hi tenim 275 pedres, multipliquem les 275 pedres pels 30 quadrants i surt que en aquest parc hi ha aproximadament 8.250 pedres. Aquest tipus de recomptes aproximats es poden fer de moltes maneres diferents, per exemple, a través del pes. Fes-ho tu mateix. Agafa un pot de cigrons d'un quilo. Recorda que un quilo són 1.000 grams. Ara, agafa una bàscula i pesa 100 grams de cigrons. Compta quants cigrons hi ha en els 100 grams. En aquest cas, n'hi ha 27. En un pot de 1.000 grams hi ha 10 porcions de 100 grams. Si en una porció de 100 grams hi ha 27 cigrons, per calcular el total de cigrons del pot d'un quilo, simplement hem de multiplicar els 27 cigrons per les 10 porcions. Cronotest! Saps quants cigrons hi haurà en aquest pot? 2.700 cigrons, 270 cigrons o 285 cigrons. Efectivament, hi hauria 270 cigrons. Aquest tipus de recompte ens pot ajudar en àmbits com el recompte d'animals en espais protegits, com per exemple l'estany de Banyoles. El mètode de la pesca i la repesca és una manera d'estimar la grandària d'una població a través de la captura, el marcatge i la recaptura. És el mateix mètode de les quadrícules o els quilos que es pot aplicar en poblacions. N'agafes una part, fas un recompte de quantes unitats hi ha i busques proporcionalment el nombre total. En el cas de l'estany de Banyoles, intentarem descobrir el nombre de carpes aproximades que hi ha. Per calcular-ho, plantem la canya i pesquem 100 carpes. Les marquem amb un retolador i les tornem a l'estany. Deixem que les carpes es moguin i es distribueixin per l'estany. Al cap d'uns dies, tornem a plantar la canya i pesquem 300 carpes. De les 300 carpes que hem pescat, n'hi ha 20 que tenen la marca de retolador. Sabem que en van marcar 100 i que ara n'hem pescat 20. Van marcar 5 vegades més carpes que les que hem pescat. Això vol dir que si avui en total hem pescat 300 carpes, per la distribució de les carpes marcades vol dir que aproximadament hi ha 5 vegades més carpes que les que hem pescat avui. Per tant, mirant les que hem pescat, podem calcular que la població de carpes seria aproximadament de 1.500 carpes. Tant amb els cabells com amb els cigrons com amb les carpes hem aplicat un càlcul a través de les proporcions. Si en una part en tenim aquest nombre, en total en tenim aquest altre. Amb les carpes de l'estany de Banyoles ho hem fet a través de la població. Si en aquesta porció de població hi ha 20 carpes marcades i sabem que hi ha 100 carpes marcades, si fem 5 porcions i a cada una hi ha la mateixa proporció de carpes marcades i carpes no marcades, en total hi haurà 1.500 carpes. Tots aquests càlculs són aproximats perquè estem suposant que en cada porció les unitats es distribuiran igual, però a la natura és impredictible. Encara que no ens permeti calcular el nombre exacte de carpes, sempre ens permet que ens emportem alguna sorpresa.